He ido al médico. ¿Y qué? Que son dos. La pel·lícula 53 dies d'invierno està feta gairebé al 100% a Catalunya. Des de les actrius principals, com Sílvia Munt i Mercè Sampietro, que ara veiem a la sèrie Porca Miseria de TV3, fins la directora Judit Cullell, que signa la seva tercera pel·lícula. "53 dies d'invierno" ens presenta tres personatges d'edats i de condicions totalment diferents i que únicament coincideixen en un autobús. Una d'elles és Mercè Sampietro, l'altra és Aina Clotet i el tercer actor és Àlex Brendemühl. L'autobús serà el nexe d'unió pel qual coneixerem com són les seves vides i com evolucionaran a partir d'aquí. Me han seleccionado para el cuarteto. ¿No estás contenta? ¿Tú lo estás? Sí. Pues si tú estás contenta, yo estoy contenta. La directora catalana, Judit Cullell, ha apostat per una línia de realisme social pessimista i dur. Les històries dels tres personatges no conviden a l'optimisme. Per contra, ens mostren les parts fosques de les vides anònimes dels ciutadans de les grans àrees urbanes contemporànies, com la de Barcelona. ¿En qué año estamos, jefe? El 2046. Ya, pero... ¿de qué siglo? Del 21... La pel·lícula té una estètica acurada, prova del passat com a directora d'anuncis de Judit Cullell. I això sempre és d'agrair, perquè quan la història és tan dura i dramàtica com la d'aquest film, és important saber col·locar tots els detalls a lloc. He estado un año entero de baja y ahora volver es... Los alumnos que te agredieron ya no están. 53 dies d'invierno, tot i la duresa argumental, ha estat ben rebuda en el Festival de Cinema de Toulouse. Allà hi va guanyar dos premis, de millor actriu i de millor actriu revelació. Curiosament, tots dos van anar a parar a la mateixa persona, la jove Aina Clotet, que ja van veure Animals ferits d'Aventura Pons.